Àlex. Sí, jo vull saber més sobre l'esquerra emergència que abans feia referència la Patrícia. Coses més concretes, perquè ara es produeix una situació molt curiosa. El PSC, a través del senyor Montilla i Zeta, s'estan reunint amb Unió i vostès, a través de vostè i el senyor Mas, s'estan reunint amb Convergència. Hi ha hagut alguna reunió amb el senyor Mas, no solament per parlar d'Europa, sinó per parlar de més coses. Com està la relació entre els dos partits? Ja sé que em dirà programa, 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 per després però com està aquesta relació de converses entre el senyor Mas i vostè? Miri, quan vaig entrar de president d'Esquerra Republicana, la primera cosa que vaig tenir clara que havia de fer era normalitzar les relacions entre Esquerra Republicana i Convergència Democràtica de Catalunya. I m'hi vaig dedicar i m'hi estic dedicant, perquè no era normal que tothom parlés i aquests dos partits no parléssim. I el primer pas l'hem fet d'Esquerra Republicana, i l'hem fet de gust, perquè es tracta de poder parlar. Sí que hi ha diferències, i hi ha diferències, i posaré un exemple, no? Ara estem discutint un tema tan important com és el Pacte Nacional de la Immigració. I aquí podem tenir algunes apreciacions de diferència. Però les relacions entre Esquerra i Convergència estan millorant. On estan millorant? Doncs miri, li posaré dos exemples de com estem col·laborant. Associació Catalana de Municipis, que és, vostè sap, una entitat municipalista, al costat de la Federació de Municipis, on Esquerra, els ajuntaments d'Esquerra Republicana i els de Convergència estem treballant més que mai. O un altre àmbit de màxima col·laboració, la plataforma aquesta de Decidim.cat, que és una plataforma d'electes municipals per la sobirania, i que bàsicament són gent d'Esquerra Republicana, de Convergència Democràtica i alguns iniciatives. No m'ha respost, eh? No m'ha respost. Vicent Sánchez. Senyor Puigcercós, vostè parla com si aquesta fos una legislatura normal, i per tant, sí, parla d'obra de govern, etcètera, etcètera, i és veritat, però hi haurà un punt d'inflexió en aquesta legislatura, i perdone, no em posa abans la bena que la ferida, perquè un jurista normal diria que hi ha indicis raonables de criminalitat en aquest sentit, que és que el Tribunal Constitucional farà una sentència hostil, interpretant-la o retallant-la respecte al contingut de l'Estatut d'Autonomia. I a mi em fa l'efecte que en tota aquesta història uns partits s'han destacat per la seva tranquil·litat, per la seva moderació, el PSC, uns altres estan una mica més o bastant més arreixats, Convergència, i he observat en Esquerra molta prudència, molt de tacticisme i molta ambigüitat. Com és que no parlen clar del que passarà després? Perquè els incomoda o perquè realment volen esperar que això passi? Ahir el senyor Alex Salmond, no el senyor Salmond que ens acompanya avui, sinó el primer ministre d'Escòcia, li van Sí, preguntar són parents. una situació similar i va dir, escolti, diu, els escocesos no parlem mai d'hipòtesis negatives, parlem sempre d'hipòtesis positives. Les negatives ja les solucionem, no? Però el que vull dir amb això és, bé, el que vull dir amb això és que no ens mereixem més amb el Constitucional. És a dir, escolti, a Madrid es reuneixen dos i ens fan perdre una de temps. Aquest país està perdent una de temps en què farem amb el Constitucional, com rebarem. Escolti, aquí hi ha molta feina a fer. I jo l'obra de govern la valoro i li diré per què. Miri, el Departament d'Innovació què està fent? Doncs està potenciant que aquest país exporti. Sap per què és important exportar? Doncs primer per equilibrar la balança comercial, però és important per una cosa encara més vital, que és que ens obrim al món i depenguem menys del mercat espanyol, que és molt important, eh? Però miri, aquesta és la peça que tenen sempre des de Madrid, d'amenaça quan aquest país fa un pas endavant reivindicatiu. Això és important. Patrícia. Parlant d'això, a veure, aquest govern seria d'esquerres amb Esquerra Republicana o sense. Però, és clar, el que vosaltres poseu d'específic és la republicana i la independentista. La republicana ja se'n cuida el senyor Tardà, ja ho hem vist amb aquella eficàcia. Parlem de la independència. Porteu 5 anys al govern Esquerra Republicana. En què hem avançat cap a la independència? I no parlem ara de la qüestió conceptual, perquè la qüestió conceptual no l'ha feta només Esquerra Republicana, sinó que l'ha feta, per una banda, la realitat espanyola i, per una altra banda, també l'ha feta els moviments de base. Però en el cas concret del govern, que a vostès és una prioritat absoluta ser-hi, en què hem avançat cap a la independència gràcies a la vostra presència a la butaca? Doncs miri, en primer lloc, abans ho he començat a explicar. Aquest país abans exportava 37.000 milions d'euros. Ara estem exportant 50.000 milions d'euros. Per què serveix això? Doncs serveix per conjurar aquella amenaça permanent que ens fan des de Madrid del famós boicot econòmic. Com més exporti i es globalitzi l'economia catalana, menys latent serà aquesta amenaça. Segona cosa que estem fent, Pacte Nacional per la Immigració, llei d'acollida. Escolti, he parlat abans d'un milió i mig de més de persones. Aquest país ha de ser un sol país, ha de cohesionar el seu país. I això passa per integrar, incorporar, acomodar aquests nous catalans que han arribat. Això és vital, eh? Aquesta és la principal. Tercera, a les escoles. Doncs escolti, aules d'acollida.
La integració no només ha de ser de caràcter doncs, legal, ha de ser també a l'hora de socialitzar valors del país. I jo crec que també estem fent una altra cosa molt important, que és projectar-nos al món, explicar a la resta de països que existim com a nació, d'aquí la política exterior, a vegades tan criticada, però té aquest sentit, explicar-se al món. Josep Maria Breta. Canvio de registre, senyor Puigcercós. Vostès sempre parlen de govern tripartit, i jo tinc la impressió de que és un govern repartit. Entre tres partits, que cadascú té la seva parcel·la, i cada cop més governa només la seva parcel·la i no treballa pel conjunt. I estem veient coses que emprenyen molt més del que sembla a la ciutadania, com que són incapaços de posar-se d'acord sobre les bosses de plàstic que has d'agafar en un súper, van traçant el cinturó, el quart cinturó, que has de una ronda, amb un llapis, un trosset cada un, o uns diuen la llei d'educació ha d'anar per aquí, i els altres diuen, no, jo no estic d'acord. Vostès creuen que amb aquesta actitud el país, Catalunya, es pot creure que tenim un govern progressista, unitari? Doncs mira, un govern de coalició sempre és complexa. Jo no ho negaré mai, això. Fixa-s'hi si és complexa que l'anterior govern que hi havia hagut en altres èpoques, que també era una coalició, Convergència i Unió, tenia problemes quan formaven part de la mateixa candidatura. Doncs imagini quan són tres candidatures que governen juntes. Ara, dit això, jo li puc assegurar que els mecanismes de funcionament i els automatismes, com el futbol hi ha automatismes, a dins un govern hi ha automatismes, funcionen molt millor en aquest govern que en el govern anterior. Per què? Doncs perquè, miri, la llei d'educació, és veritat que pot haver-hi alguna discrepància. Una, molt important. El Pacte Nacional per l'Educació, que va ser obra d'una conselleria que hi havia una persona d'Esquerra Republicana, doncs té una sèrie de conseqüències que han d'assumir la llei, com el Servei Públic d'Educació. Però el fet de que Convergència, i a mi em sembla molt raonable que Convergència, com a primer partit de l'oposició, formi part del debat de la llei i pugui entrar en la voluntat general de la llei, doncs ha provocat doncs, que hi hagi un cert recel. És lògic que en un govern de coalició, quan hi ha un debat viu, i sobretot quan es vol comptar amb el primer partit de l'oposició, i sobretot quan tenim situacions extraordinàries, hi hagi situacions de disparitat. Però crec que són molt menys que l'anterior govern. Mila. Senyor Puigcercós, estic molt d'acord amb vostè en que el tema de la innovació és un tema nuclear de la política catalana i que, a més, el govern del tripartit ha fet un esforç important, ha mantingut els increments pressupostaris que havia anunciat. Però m'ha inquietat una miqueta una de les seves últimes expressions. Vostè ha dit que hem d'exportar més perquè així desactivem d'alguna manera l'amenaça permanent que té la resta d'Espanya. Què creu que pensaran d'aquestes paraules seves els molts empresaris catalans que venen la major part dels seus productes del que produeixen al mercat espanyol? No li sembla que promoure la desafecció d'aquest mercat o prescindir d'aquest mercat no és gaire intel·ligent des del punt de vista econòmic? Senyora Mila, amb tot el carinyo, no faci el que no he dit. He dit, el mercat espanyol és molt important, però el mercat espanyol és el 2 per 1.000 del mercat mundial. I, escolti, els espanyols no tenen cap obligació a comprar productes catalans. Compraran els productes millors, de més qualitat, amb més màrqueting afegit, i per tant tenim l'obligació d'espavilar-nos. Ara, no és que no descobriré res si cada cop que aquest país, col·lectivament, amb les seves patronals i sindicats al capdavant, fan un pas demanant més sobirania, automàticament s'aixeca una mà amenaçant a Madrid. I això és així. Per tant, nosaltres tenim el deure de que Catalunya, aquest país, la seva cultura, la seva economia, entri a la globalització. Si no podem quedar al marge de la globalització. I per tant, l'esforç que està fent el govern, miri, amb incentius a R+D, hem augmentat de 2,2 milions a 42 milions d'euros. Per què? Perquè necessitem una empresa, una indústria potent, que pugui sortir de la crisi i que pugui activar tot el món. La gent d'Alcobendas, que mereix el respecte, jo he estat molts anys a Madrid, no tenen cap obligació de comprar productes catalans. Cap. Saúl. Perdoni, però ha quedat en el tinter el tema de les eleccions europees, perquè vostè sí que és cert que està fent uns gestos i uns esforços en la normalització de les relacions amb Convergència, però la seva proposta d'anar plegats a les eleccions europees, Artur Mas encara no li ha donat una resposta i, a més, Convergència té un debat intern sobre diversos candidats que podrien anar a les eleccions europees al marge d'aquesta oferta que ha fet vostè des d'Esquerra. I enllaço això amb un altre tema, que és que vostè va fer una conferència fa poc parlant dels valors republicans i de la meritocràcia del republicanisme. D'alguna manera està introduint un nou discurs a Esquerra Republicana, està introduint un canvi de paradigma dins del que fins ara eren les estructures i els plantejaments més coneguts del seu partit? Miri, de les europees li diré una cosa molt clara. Jo estic convençut que la majoria de votants de Convergència,
voldrien, i saber molts del PSC, entre d'altres el mateix senyor Maragall, malgrat que ja no sigui militant del PSC, voldrien una candidatura unitària que defensés Catalunya i els països catalans a Europa. N'estic convençut. Defensar la llengua, la cultura, el paper directe de Catalunya a les institucions europees, el poder portar el dret a decidir un dia formar part de la Unió Europea directament, estic convençut que la majoria voldrien aquesta candidatura. I nosaltres treballarem per aquesta candidatura. Jo entenc que això provoqui una certa fredor a vegades, sobretot a Unió, però també els convencerem i treballarem. La meva voluntat no és un aspecte tacticista, com ha dit algú. És un punt de partida. I és una proposta franca i sincera. És un punt de partida per treballar conjuntament a Europa. I sobre els valors. Miri, l'esquerra, i amb això també contesto la senyora Gavancho, nosaltres som un partit d'esquerra, però d'esquerra no dogmàtica, no ho hem estat mai. I per tant, valors com la responsabilitat són vitals en un concepte republicà. Àlex Salmón. A vegades diu coses, senyor Puigcercós, sobre la relació comercial entre Espanya i Catalunya, que jo m'imagino a la gent, els pagesos i empresaris i autònoms que fan la seva relació contínua, diària, hora a hora, amb gent de Múrcia, gent d'Andalusia, gent d'Extremadura, que quan l'escolta vostè fa un moment deu quedar impressionat. La relació més propera i la més fàcil culturalment de relació comercial a Catalunya és Espanya, i això no es pot perdre. De la mateixa forma que a Espanya, una relació propera és a Catalunya. I això és així, i això a Catalunya és evident. A vegades, i vostè ha viscut a Madrid, i ha fet bona política a Madrid, i vostè sap que a Madrid no hi ha una obsessió per Catalunya. Política, igual, però entre la gent del carrer no existeix una obsessió en contra de Catalunya. Cap dubte, estic d'acord amb vostè. Llavors, si això està d'acord, que entre la gent del carrer no existeix una obsessió, per què això no ho explica millor amb la relació comercial? Àlex, doncs miri, jo m'agraeixo molt la pregunta, senyor Salmón, perquè és evident que la gent no s'obsessiona perquè sí, si hi ha algú obsessionat és perquè a vegades hi ha un tam-tam, com he explicat abans, permanent en alguns mitjans contra Catalunya. I a vegades mentint sistemàticament dels mitjans de Madrid. És així i ho sabem tots. I escolti, no és així. I al final, després de tot, sap què passa? Que Esquerra Republicana ja porta 4 demandes civils guanyades a una determinada emissora de ràdio de Madrid. Per tant, no ho diem nosaltres, ho diu un jutjat. Per tant, i jutjat espanyol, perquè per més senyes. Però escolti, jo tinc una cosa molt clara. A mi mereix molt de respecte a tota la gent de la resta de l'Estat. Però és que a vegades hi ha una dinàmica política que utilitzen els polítics de forma irresponsable de Madrid contra Catalunya, i que ara no podem restar impassibles. La prova al final de comptes és que, escolti, el finançament, el dèficit fiscal, campa i ens està atenallant l'economia i les famílies. La prova és que Rodalies no està damunt de la taula. La prova és que l'aeroport de Barcelona està tenint una política de discriminació sistemàtica per part del govern de Madrid. Al final aquí tenim un problema i l'hem de poder explicar. Si vol explicar-se, és la darrera intervenció, així que si vol aprofitar algun segon més i quan pugi el micròfon fer servir els segons, li deixem acabar. Bé, jo crec que en els últims 7 anys en aquest país ha canviat, han passat moltes coses. El país ha fet un esforç molt important i una acumulació de forces per fer un nou estatut, que en el seu moment va ser retallat, que vam veure, doncs, com ens deien, que el que s'aprovava finalment a les Corts i també en un referèndum que la majoria d'aquest país va aprovar, allò era llei orgànica, que allò es compliria, hem vist que no era així. Crec que estem davant d'una situació de col·lapse institucional entre el govern de Catalunya i el govern de l'Estat, i en aquest país el que no podem fer és aturar-nos. Necessitem que l'economia del país funcioni, necessitem que l'escola, l'educació funcioni, necessitem incorporar aquest milió i mig de nous catalans, necessitem una societat cohesionada, una indústria competitiva, però necessitem una altra cosa més important, que és il·lusió per tirar endavant. I això vol dir que aquest país s'ha de plantejar, més enllà d'un estatut, que jo crec que està al seu procés final, s'ha de plantejar una nova frontera. I aquesta nova frontera és que aquest país pugui recaptar tots els seus impostos, pugui controlar els aeroports... I una frontera de 59 segons. I la seva política immigratòria. Senyor Puigcercós, ha estat un plaer novament rebre'l els 59 segons. Molt bona nit. Vostès. Bona sort i fins una altra. Moltes gràcies. Nosaltres al 59 volem plantejar una pregunta, i és si cal regular encara més els límits de velocitat als accessos de Barcelona per carretera.